Quan manquen poques hores per convertir-se en el nou batle del municipi de Campos, Joan Joan continua amb la seva tasca docent al Col·legi Públic de Ses Salines. Les hores prèvies són de reunions i de converses, ja que l'acord de govern encara no s'ha signat. El proper batle de Campos, Joan Joan, és conscient que tindrà un doble repte. D'una banda, gestionar l'Ajuntament com a màxim responsable municipal i, per l'altra, fer front al desgast de la classe política campanera per les diferents polèmiques dels darrers mesos. És una feina de gestos i una feina de demostrar a la gent que també, vull dir, que molts podem veure en trulls com els que hi ha hagut, però que també són capaços de fer feina de manera totalment normal i que ells han d'aconseguir que la gent recuperi la confiança en nosaltres. Avui, hora baixa, poc abans del ple, els tres regidors de Campos pel Canvi i els cinc d'Unió Mallorquina signaran un acord on s'estableixen les línies bàsiques de funcionament i gestió de l'equip de govern. I hi van des de Punta Germós a aconseguir un turisme de qualitat fins a aconseguir que el polígon industrial sigui una realitat ja des d'ara mateix i que els diferents sectors econòmics de Campos puguin recuperar un poc també l'esperança en el futur. En tot cas, quedarà en l'aire la situació del regidor de Campos pel Canvi, Guillem Vidal, que va deixar clar que la seva relació amb l'exbala d'UEMA, Guillem Ginard, està molt deteriorada.